Federació, clubs, associacions, tècnics, àrbitres, jugadors, jugadores i també la pròpia administració. És un conjunt entre tots de fer aquest esforç perquè cada setmana tinguem futbol a les nostres terres, a les nostres contrades, i hem de fer que el futbol sigui un gran valor esportiu a les terres de Lleida. Tots els equips que esteu aquí sou campions amb les vostres categories. I el meu desig és que continueu creixent per aconseguir aquests èxits esportius i també èxits personals. Per tant, a tots us tinc que dir una cosa molt clara. Felicitats, campions, però sou campions i sou uns cracs. Tercera entrega al Club Futbol Tremp com a campió.
primera divisió grup 12 Benjamí. Estem treballant darrere de tot el món del futbol, que se sentin recompensat per aquests actes i que Lleida tirem endavant i força Lleida. Home, jo crec que és un acte important perquè la temporada és molt llarga, hi ha un esforç molt important de tots els jugadors, de tots els clubs, i poder rebre l'homenatge de tot el futbol lleidatà aquí, doncs és important també per tots els jugadors i per tots nosaltres.